A usted no le tengo presente aquí en la Polonia. He llegado hasta aquí para poderme ganar la vida. Necesito ese trabajo. Laia, què passa aquí? Et veig molt capficada. És que estic tipa tot plegat. Aquí se trabaja muy duro. Oye, Mark, hazme caso. ¡Lárgate corriendo! ¡Sal de la mina ahora mismo! ¡Venga, deprisa! Això pot acabar molt malament, No me dirá que no le han enseñado a leer y a escribir. No, señor. Yo nunca fui a la escuela. Una dura història a la Catalunya dels anys 30. El món miner, les colònies, les il·lusions i esperances de dos joves en busca del seu lloc al món. Camí dels Turons. El proper 9 de setembre al Teatre de Sant Corneli.